La localitat neerlandesa de Dekhaak va acollir una nova edició de les Talent Ross, una competició lúdico-festiva en la que els participants havien de construir un vehicle capaç de passar per un circuit ple d'obstacles i cada cop més estret. També hi havia puntuació als vehicles i disfresses més originals, així que ja veieu que la gent es va complicar força la vida i molts van acabar a l'aigua.